categoria. Pues este mural transmet alegria perquè vas pel carrer i veus el color i representa coses del poble. És un mural molt festiu. La veritat és que sempre és un motiu de conversa el mural. És una cosa nova. I quan vaig veure este em va caure una sensació boníssima. Pues la peça és una al·legoria dels carnestoltes de Bèlgida o dels carnestoltes de gent en general i des de 2018. I jo soc Jordi Albinyana i soc artista plàstic o pintor o farandulero, el que vulguis. Me'l va proposar l'alcalde d'ací de Bèlgida i em va comentar a veure si poguérem fer un parell de murals així i tal, i això va ser. Hi ha molts motius que representen moltes coses del poble. Són colors alegres, són colors vius. I s'ha representat la música i s'ha representat també el coet, les pirotècnies, que també són arrelades així al poble de molts anys. Jo el que faig és buscar en un principi quines coses són representatives de Bèlgida. Parlaré a la gent un poc, em va eixir el tema de les graneres i dels pinzells que es fan de palma, que estan en el mural. Són elements que jo repetís també quan faig il·lustració i tal, és el joc de les màscares, els personatges emmascarats, els tutús i aquesta espècie de teatre absurd. La primera impressió és el carnestoltes. Les caretes, els disfressos, la xirimita, el tabal. La temàtica és tan oberta que em deixa fer pràcticament de tot. Un disc de Tom Waits es diu Swordfish Trombós. És el peix espasa en el morro de trombós. Moltíssimes coses que jo ho mire quan vinc així al parc i dic, vaig a una cosa bonica que m'ho representa a tot el poble. Li vaig fer una base de pintura plàstica a la paret per a que tinguera un bon anclatge i després està pintant sprays. Realment el lloc on tingués que plasmar una peça és molt important perquè el lloc i des del lloc on s'ha de veure també el condiciona què tens que fer i de quina manera, no? On antes trobaves una paret llisa, que no et deia res, doncs ara veus una paret encolorit i t'alegra un poc la vista. Dona alegria vindre i veure-ho. Sí, m'agrada trobar coses boniques, coses que llamen l'atenció al carrer. Jo crec que el que fa especial aquesta peça és haver pogut treballar. El meu fill era molt xicotiu, tenia 3 anys i podia jugar també, com podia clavar de tot, podia permetre'm que ell anara, diguem-me, pinta'm a Pinocho, per què no fas a Bowie? M'agrada molt veure-ho, trobar-me pel carrer i veure que n'hi haguera més en altres llocs per així dins del poble. Quin missatge n'hi ha darrere? Passar-ho bé, no?